sets tu? Aquests nens no saben què és el dolor. Ixos nens són un perill pels altres que han decidit tancar-los a esta nova. Víctor Martel, em sents? On és l'Anaïs? L'Anaïs ja no hi és, David. L'hem perdonat. Tengo un càncer. Sense l'accident no t'hauríem fet les proves i no ho hauríem detectat. Però encara et podem salvar la vida. David, els teus pares són vius tots dos. El trasplante tiene que venir de uno de vosotros. Pero lo que nos estás pidiendo es imposible, hijo. ¿Qué pasa aquí? No remuevas el pasado. Pasado no está, no existe. Me lo has estado ocultando desde el principio. Tu vida per sobreviure. La seva mare va ser allà i va passar per la cel·la 17. Més probable és que no en sàpiga mai més res. Què hi va passar en aquella cel·la? És el dolor. ¿Qué crees que vas a encontrar allí? ¿Quién era Belcano?